El segon trofeu Open de Waterpolo a la ciutat de Palma ha posat el punt final avui migdia a l'entrega de trofeus de la mà de la jugadora internacional i millor jugadora del món i mallorquina, Blanca Gil. El podi l'han format en primer lloc el Club Natació Sant Andreu, en segon el Waterpolo Estiu Gironí i en tercer lloc els mallorquins del Club Natació Ciutat, que ja van guanyar l'edició de l'any passat. Els guanyadors han rebut la copa d'una coneguda jugadora de waterpolo, Blanca Gil. Alguns m'han demanat alguns consells, han fet el que han pogut, és un equip bastant improvisat, tenen poques possibilitats d'agafar més nivell perquè sempre s'han de traslladar a fer entrenaments fora o a fer les competicions fora de la illa. Han estat tres dies frenètics en què s'han jugat un total de 28 partits, distribuïts en 7 jornades de 4 partits cada una. En l'edició d'enguany han participat 8 equips, dels quals 3 són mallorquins, el Ciutat, el Mallorca Waterpolo Club i el Campus Esport, que han quedat quarts i cinquens respectivament, 2 catalans, un manxec, un madrileny i un anglès. Crec que és bastant important que se promocione l'esport aquí, sobretot el waterpolo, perquè no és molt conegut a la illa i que s'apuntin moltes més persones a jugar, perquè és bastant bo l'esport. Amb el temps a favor i una bona entrada de públic, s'ha posat punt final a aquesta segona edició, que ha estat un èxit. Tot fa preveure que l'any que ve tornarem a gaudir de la festa del waterpolo aquí a Mallorca. I amb aquesta calor que fa, aquests al·lots han pegat un bon cafico. Així que va, Maria Antònia, que passis unes bones vacances. Gràcies, Manel. Bona companyia. Fins.